Si us fixeu, a les fitxes són de diferents colors, no? Llavors tractem diferents temes. La blava és la producció, per exemple, els diem que produïm 1 milió de quilos de fruita a Catalunya. La groga és de les tradicions, per aquí hi havia frases fetes, no? Jo què sé, per exemple, no facis el préssec o no hi posis més pa que formatge, els anem parlant sobre aquestes coses. A les verdes parlem de l'explotació fruitera, una mica el que diu el Manel, les fruites que es conserven, les que no es conserven, i la vermella és la de la salut. Per a què van bé les fruites? Intentem ser bastant objectius, el departament també ens ho demana, no inventem coses, la fruita bàsicament porta fibra, porta aigua, els diem coses molt senzilles. Com funciona? Els distribuïm en grups, els distribuïm la fruita, sobretot que no se la mengin abans de començar el joc, això és el més difícil, perquè aquesta canalla sembla que no però té gana, i llavors els distribuïm diferents polsadors. No poden contestar una pregunta aixecant la mà ni res, han d'apretar el polsador i llavors se'ls dona la paraula. El monitor els diu, per exemple, ara farem una pregunta verda, perquè és difícil, treballem amb nens des de 6 a 12 anys, els petits a vegades els costa una mica. Llavors agafen les fitxes verdes i miren el contingut. I els fa la pregunta, per exemple, jo que sé, dis-me una fruita de llavor, doncs la pera, que ho veuen clarament. Molt bé, contestes, m'ha tocat, què has de fer per aconseguir els punts? T'has de menjar la fruita que tu vulguis. Ells porten un carnet i al carnet hi han ficat quina fruita els agrada i quina no els agrada. Què els hi fem? Els hi premiem si la que trien és la que no els agrada. Per exemple, si no m'agrada la mandarina i la trio, en lloc de 2 punts per pregunta, me'n donen 4. Llavors, molt bé, tots molt contents. Allà veieu com l'energitòmetre aquest. Van pujant a la puntuació cada grup. Però què poden fer? Què volem? Que treballin amb equip. Però no amb equip grup petit, amb equip classe. Doncs si tota la classe s'ho menja, no et dono 4 punts. Te'n dono 8 a tu i 2 a tota la classe. Això és curiós, no? Perquè la competitivitat a les aules a vegades és molt dura. I jo m'atreveixo a no quedar-me els meus 2 punts contra l'altre no en tingui 4. Però també ho anem treballant. I tot això, a part de menjar-se la fruita, és perquè tenen un premi al final. És un premi saludable, no? Diríem que és un Happy Meal, però és un Happy Meal de veritat. És el que hauria de ser un Happy Meal, no? Un menjar amb fruita. Llavors els hi fiquem una recepta per fer magdalenes de fruita. Els hi fiquem una poma, en aquest cas les faran amb poma, i els hi fiquem... Sí, s'ho han d'endur a casa. És aquest segon nivell de que treballin el que han fet a l'escola, que s'ho enduguin a casa. Els hi fiquem unes bases. Aquest projecte semblant el vam fer a l'estiu, i a l'estiu els hi ficàvem un motllo perquè fessin un polo. Aquí és una recepta, em sembla que és amb iogurt, sí, amb iogurt i amb fruita, perquè treballem la llet i la fruita, i a l'estiu era amb llet i fruita, i feien un polo.